Qualsevol opció que ens ajudi a minimitzar errors o a visualitzar-los és benvinguda. Fixem-nos en la següent taula. Tenim les notes de la primera i la segona avaluació ja introduïdes i estem a l'espera dels de la tercera. Però ara ens comuniquen que cap de les notes pot ser inferior a 4. Així doncs, establirem una regla de validació. Seleccionem totes les celdes, anem al menú Datos, Validació de datos i establim a configuració la regla. La regla serà permetre qualsevol número decimal que vagi entre 4 i 10. De tal manera que ara la tercera avaluació, si introduïm per exemple un 8, és acceptable, però si poséssim un 2 no seria acceptable i hauríem de canviar la nota o bé deixar-la en blanc. Però què passa amb els anteriors valors? Ja els havíem introduït i pot ser que algun d'aquests no compleixi amb la norma. Doncs l'Excel ens ofereix una possibilitat de visualització molt interessant. I per aplicar-la només caldrà que tornem a anar al menú Datos, Validació de datos, rodear con un círculo los datos no válidos. Fixem-nos-hi, immediatament Excel ens assenyala aquells valors que no compleixen la regla, aquells que són inferiors a 4. Així doncs, si es tractés d'un error, podem corregir-los. Imaginem-nos que aquest 2 en realitat era un 5. I desapareix el cercle que l'envoltava automàticament. Realment és una opció molt interessant. Si ara volguéssim treure els cercles, senzillament tornaríem a anar a Datos, Validació de datos, borrar los círculos de validació. Per tant, una opció molt efectista per visualitzar determinats errors que una regla de validació hagi detectat.